Quico Jerez el nou cap de colla dels Blancs de Granollers. Així es va decidir aquest diumenge a l'Assemblea General Ordinària de l'entitat. Jerez, qui fa anys que forma part de la Junta de la Colla Blanca, pren el relleu a Xavi Raic, que després de la Festa Major del 2023 va anunciar que deixaria el càrrec. Bueno, doncs mira, es necessitava un relleu perquè el Xavi marxava i bàsicament pues, necessitàvem algú. Jo pues, porto molts anys a la colla i organitzant coses així també amb altres entitats i m'agrada, m'apassiona i vaig proposar. Amb la Junta hem decidit que jo podia ser cap de colla i llavors amb l'Assemblea em va acabar votant. Realment el que tinc ganes és pues, de seguir tirant de la colla i poder fer que tot el que la gent vulgui fer poder-ho tirar endavant. Tinc idees pròpies però que ja s'han anat treballant durant altres anys, per tant la idea és pues, agafar totes les que té tothom i intentar portar-les al màxim de intentar fer-les possibles totes les que es puguin. Canviarà alguna cosa, però la idea és que segueixi tot més o menys igual perquè realment la figura del cap de colla és com molt el representant i la persona que dona veu a tota una colla, que és molta més gent que no pas la Junta o tota la gent que està fent tots els actes, perquè realment al final els que fan la festa és tota la gent que fa els actes. Per tant, la nostra feina i la meva és com de donar veu a tota aquesta gent que està per darrere treballant. Quico Jerez encapçalava l'única candidatura que es va presentar a la Junta de la Colla dels Blancs, la qual està formada per Berta Llobet, Lluís Plaza, Lorena Morales, Joan Armengol, David Profitós i Lluís Sala, com a membres que ja estaven a la Junta anterior, i Albert Mallol, Maria Bosch, Guillem Ulldemolins, Martí Llobet, Andrea López i Àlex Prat com a noves incorporacions.